Doncs donen per bo, finalment, a la tercera, els castellers i Vilafranca, el 4 de 9 sense fora, aquest castell que no descarreguen des del 2016 en aquesta plaça. Que van carregar-lo per primera vegada aquí mateix l'any 2002, que l'últim que van poder carregar va ser el 2017 a Tarragona. Col·loquen el pis d'equips d'aquest 4 de 9 sense forra. Molt atents a les mides, sobretot si els terços, que agafen molt amunt el castell, que segons si terços agafen molt amunt. I al moment sembla que les mides són bones. Un castell molt lleuger a nivell de 15 i 6 anys. Ara mateix, 6 anys remuntant ja al pis de quarts d'aquest 4 de 9. I veurem pujar la canalla pràcticament tota l'hora. Cassoleta, com diu el Toni Bach, que fa ordenar la pujada. Ara no se n'entera, ara sí que pujarà la cassoleta els crits del Toni Bach. 6 anys col·locats, de moment no hi ha males mides. Potser sí, una mica tancada la regla que va d'esquena al carrer de la Cort, tocant els castellers de Sants. I això els tins ho estan notant una mica, però els 6 anys ja estan col·locats. Els dosos que remuntaran ja al pis de 6 anys. El castell remena, haurien de parar-lo una mica més. L'enxaneta remuntant al pis de 15. L'enxaneta ja també remuntant als pisos alts. S'està tancant una mica a nivell de 15. Vinga, dosos col·locats, el Cort també, el podran carregar. Vinga, som-hi la cassoleta, a punt d'entrar sobre el pis de 6 anys. El castell està tranquil, per baix està bé. El problema s'està en el pis de 15, un pis de 15 que està patint molt aquest castell. Atenció, que entra la cassoleta. Cassoleta que entra, cassoleta que es col·loca. Enxaneta que hi és dalt, enxaneta que el carregarà. Tres cops de peu, vinga, som-hi castellers de Vilafranca. Cap a la faixa, peu dalt, som-hi, sí, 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 sí. 4 de 9 carregat, castellers de Vilafranca. Comença la baixada, està tranquil, no s'està obrint massa. Els quins estan dominant, aquests són quins decisius. Aquests són quins decisius, surt la cassoleta. I el podrem descarregar, 303, vinga, som-hi una mica més. Surt la cassoleta, surten dosos que fan dia. No s'entretenen, els quarts també la curen bé. Els tercers dels segons estan tranquils i el descarregaran. El descarregaran, el descarregaran 303. Els verds descarregaran el sisè, 4-9 de la seva història. Perquè 3 anys que no podien descarregar. Surten 600.